Bona tarda. Davant l'anunci d'aquest dimarts del traspàs de Rodalies Lleida a Ferrocarrils de Catalunya el 2024, els alcaldes de Ponent han mostrat la seva satisfacció i l'esperança per convertir l'R12 en una autèntica línia de Rodalies. La majoria han coincidit que aquesta és una reivindicació que ve de lluny. Està previst que el nou operador dobli les freqüències de pas i que es comprin 4 combois més. El govern ha adjudicat a Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya la gestió del servei de Rodalies de Lleida a partir del 2024. El nou operador comprarà 4 combois més i desdoblarà l'actual R4 en 2 línies, l'RL3 i l'RL4. El tram entre Lleida i Cervera passarà dels 6 trens actuals per sentit en dia laborable a 12, el doble, mentre que el trajecte entre Cervera i Manresa passarà de 3 a 5, un anunci que ha estat celebrat pels alcaldes de Ponent. Concretament, el paent cap de Cervera, Joan Santacana, ha denunciat l'actual dèficit d'horaris i combois. Poden haver de 50 a 60 persones diàries. Evidentment, aquestes persones arriben en una hora, relativament d'hora a Lleida, i es troben que a la millor han d'anar a un lloc que és a les 10 del matí o més tard, i després la tornada l'han de fer amb el tren que torna a la 1:15, com a molt d'hora. I això significa perdre tot el matí, potser per una gestió que seria molt més simple amb un transport que fos per exemple, cada hora un tren d'anada i un tren de tornada. Per la seva banda, l'alcaldessa de Tàrrega, Alba Pijuan, ha reivindicat la millora de la connexió entre tren i bus. Fa molts anys que estem fent reivindicacions i es va traçant tot. Es va dir que aquests 4 anys el que es faria seria treballar per promocionar la connexió amb bus, per diferents ciutats del territori. Penso que no s'ha fet prou. Vull dir, durant aquest any almenys la feina que s'ha fet és escassa i a nivell de Tàrrega és mínima. L'alcalde de Mollerussa, Marc Solsona, ha destacat el vessant sostenible de l'augment de línies per afavorir la reducció de l'ús del vehicle privat. Mollerussa i la comarca del Pla d'Urgell té molts vehicles privats per càpita, per habitatge. Per què? Perquè no hi ha una oferta de transport públic ni rodat ni tampoc ferroviari. Ara amb tot això es pot articular estratègies, no només amb millorant serveis, sinó també fent campanyes perquè la gent realment veiem que és útil, és eficaç, és més net. La inversió del govern serà de 44 milions d'euros, als quals caldrà afegir 21 milions més en concepte de manteniment per als pròxims 15 anys.